en ser un lloc, què posa? De difícil fugida, eren els... Els bandolers atracaven els viatgers. Porc senglar. Porc senglar. Sí. Tigres, lleons. I paquiderms. Passa, passa. Porc senglar són salvatges. Sí. I les cabres, aquí no sé si no arriben a arribar. Sí, cabró, un cabró. No arriben aquí. Aquí per emboscades. Pacarisses. Aquí Pacarisses? Sí. Sant Salvador. Sant Salvador està a l'esquerra. No es veu. A mi, Sant Salvador de les Espases. Sí, està allà. Per això què tens fet? Per això no l'havia de Montserrat? Olès està cap allà, no? Olès allà. A darrere meu, a darrere meu. Allà, aquella banda. Llavors això és... Allà darrere hi ha Monistrol. I això són urbanitzacions. I això què no han fet? Urbanitzacions. Això és Vacarisses i tota aquella cosa, no? No, Vacarisses és més allà, Joan. No, però nosaltres hem baixat el baixador de Vacarisses. Indica'm ara què farem, ara. Ara anem aquí a Sant Salvador. Cap a l'esquerra, ara anem. Bueno, perquè ell es va jubilar, deixem, com que era mestre, al 60, perquè ell té 60-61, que sí, més o menys. Mira, és això d'aquí davant, tu. Sí, té 60-61, com jo, més o menys. Passeu, mira, veus aquí, i aquí baix ja, el trencall de Cantovella. Hosti, que maco, no? Està bé. Una màquina d'aquestes, com va el Joan, com la queda, més o menys? Uns 250... Bueno, depèn, també, depèn dels megas. Quants té aquest? 7. Aquesta meva 10. 10? Hòstia, doncs està bé també tu. El mínim que té quan és? No, 3. Aquesta la podem tenir. La sàrbola o la barata són 2 metres. Hi ha el trencall aquí, no? No hi és el trencall? Baixem i posem per aquí, no? No, em sonava de fer excursions, de gent que hi havia. Aquella sort baix al riu. Sí. Un niu d'àguiles, tu. Un bon repatxó, això, eh? Sí, sí, està bé, està bé. Molt activat. Molt bé. Bueno, bueno. Endavant. I ara anem bé? Sort que no fa sort. Si no... Baix, l'estació del tren. Ficada en aquesta numerada. Jo he posat la parada, hi ha un escala obert. Una llar de foc. Taules i bancs, i a fora un balcó, una font d'aigua. Ja, és que ja... És que ja... No, per no tornar d'una altra vegada fins allà, perquè hi ha un tros... Llavors pot accedir unes escales, al centre de les roques, on hi ha un bon mirador. I dic, doncs agafaríem un cas al tren. Una vista reduïda, però interessant. Al sud de la colònia Saró. Que ara m'atenc a un altre lloc. Estem fent una ruta per a Montserrat. Hòstia, que bé. No, això, Jaume, és de tota la vida, eh? Sí, mira, mira. Mira la història d'això.
Però això que... no ho sé, perquè això li és romànic, però no, no ho sé. No ho sé, tu. No es preocupi, però quan... Hola. Hola. Hòstia, això no sé, però aquí ja comença l'estiu, tio, ja està la mar fresca. Sí, sí, fresquet. Estàs com que has vist la... Eh? Sí, aquí tot de fort, tio, però el procés de venir aquí, tu. Hòstia, mira, mira, aquí va la xamanella. Eh? Original, no? Molt raro, tu, mira, i veus? Allò d'allà baix és la Puda. A veure? Aquell edifici que allà baix. Aquest rocam, no sé si ho vaig anar a això. Hòstia, és ben singular, eh? Aquest raconet, tu. És singular, eh? Hòstia, tu. Miquel! Vinga! És curiós, eh? No, encara no. Tu ja estàs situat. Sí. Bueno, què opineu de la sortida? Xuleta? Mira allà, tu. Has de mirar allà. Joan, mira. Ai, ai, ai. I Ramon. No et tapo. Bueno, que cabrón, bueno, no aquí s'ha fotut un pic. Jo li he buscat la llibreta. A mi m'agrada perquè no patim, diguéssim, com l'altre sortida. És un altre Montserrat. Però tu no vas patir gens. Mama, sí. Jo vaig patir molt perquè jo vaig córrer darrere un lladre, diguéssim, m'entens, no? Que era bastant jovenet. Li va trencar els muscles. I em vaig quedar trebat, diguéssim. Vaig tenir un esguinç muscular. Vols dir que no va ser una mica d'excusa? Un esguinç... Què collons? Un esguinç muscular, tio? Ara amb la nòvia va quedar de collons. Que vaig tenir que anar, diguéssim, dos cops a la massatgista. Home, de cara a Maite vaig quedar de puta mare perquè l'heroi que corre darrere el lladre, diguéssim. Ja. Ah, és veritat. La història del lladre, no me'n recordo. Mira, de totes maneres, és allò de la història del gilipolles que corre darrere el lladre. El cony, amb intensi de xalles, no? Que tu tornis a veure-la. El carbón y este... El carbón y este les ha cogido el tema. Ha cogido el tema, diu. Hòstia, calla, que parlant de lladres, vosaltres no us heu trobat mai, no? Un magrebí que ve al Marroc, no? Te'l torbes per la plaça Catalunya. M'he trobat 4 o 5 vegades. Sí. La plaça Catalunya. És un tio que et diu, et ve, no? Diu, jove, diu, oye, per favor, tu no eres racista, oi? Sí, jo l'he trobat aquest tio, no. Tu no eres racista, no? Jo la primera vegada vaig trobar, dic, no, perquè... Diu, no, perquè mira, jo sabes què passa, que clar, que sabes com va, la gent és més racista, i clar, jo, pues clar, vine d'aquí, i tengo que llamar a mi família, i no tinc... És tu nací, el tio aquest. Eh? És tu nací. És tu nací, sí. I jo dic, i tengo que llamar... Tengo que llamar a mi casa, no sé què, i tal, no sé què, no sé què... Jo li dic, hombre, mira, vamos a ver, mira, jo si quieres que te ayude, això és racisme, l'Ajuntament, els serveis socials. Ah, tu ets un racista, no sé què. M'han cridat. Diu, oye, perdona'm, no? Diu, si quieres, no sé què, jo t'indico, no sé què. Ah, tu, no sé què. Un xaval bastant jove. Un xaval bastant jove. No sé què, tio, ja me l'he trobat 4 vegades i m'ha vingut a mi i diu, oye, mira, perdona, jo te conozco. Jo te conozco, tio. Además, tu estàs dejando muy mal, ¿me entiendes? Pues tu eres un cabrón. Tus col·legues. Val, i l'altre dia estàvem a la porta de la universitat, anàvem allà a Ciència, a la plaça universitat, i també estàvem tot de gent esperant una reunió. I arriba un tio, de negre, doncs, que venia del Senegal, no? Ja, acaba de llegar, pastera, com la patera, no sé què, i el clar, mi família està en Puigcerdà, clar, el tio ja diu Puigcerdà, el bitllet de tren més lluny, diguéssim. El tio, el cabron, diu ja Puigcerdà, ja no diu Granollers, l'amic, diu Puigcerdà, no? I clar, no diu mi família i tal, no sé què. I un li va donar diners, diu, mira, aquest és com l'altre. Si m'entens, els tios, aquest també, m'entens? Heu que demanar un euro per a un pagat, jo dic, no, si m'entens, juro per a mi. Sí, sí, però jo ja ho conec. Porque he estado en Túnez y me gustó mucho y tal. ¿Qué? ¿Cómo? Porque he estado en Túnez y me gustó mucho y tal. Los conocidos me tienen que me caen muy bien. Pero si te vuelvo a ver pedirme, no daré nunca más nada de un turecino. Y al cap de dues setmanes me'l torno a trobar, el tio demanava calés. Sí, clar. No t'acordes de l'altre dia? Ja volies estudiant, saps? Les causes perdides. Jo sempre... Jaume, posa't aquí darrere del Sant Cristo. Vale. No, més avall. Més avall.
Sí, així, molt bé. I he de resar? Bueno, ara tindries que ajuntar les mans. Pare nostre. Digues alguna cosa. Ave, Maria, Puríssima. No tenia tiratge, tio, ara, la xamanella aquesta. Sí, no tenia, tio. Que tiratge, això. Ja, que maco que és aquí l'obra. Sí, sí. No pensis la càmera, Joan. Podem fotre's aquí. I aquests aquí, collons, tu dius, el reagrupament del carretero, aquests que volen. Convergència, convergència amb ells, eh? Ah, molta gent diu, hòstia, perquè és el carretero. Antovelles per riure. Eh? Antovelles, sí. El qual de les bruixes serà anem, no? Està aquí mateix, aquí baix. Mira, tu, el turó... Això ja hi era. Tu dius, ara s'han vist les tendències de les carruades. La puda, va, ja. Bueno, la puda ja... Antovelles per reguera. Coll de les bruixes. Això, mira, l'era de les bruixes. Eu, parem aquí una mica. Ens informem. Miquel, treus el planell? Mira, veus, directe. Tot es desgasta. L'acció del vent i de l'aigua. Ara què, cap allà baix, no? Montserrat ho tenim a l'esquerra, esquerra, ara, eh? Ara a veure aquí baix què diu, no? Bueno, anem-hi. A veure aquí baix què diu, eh? Si entres a l'Àfrica... Sí, perquè ara el Congo i tot això... Juny inauguren l'exposició al Museu Etnogràfic d'Àfrica. Ah, sí? Es veu que serà molt guapa. I és que li van trucar al... Bueno, l'Àngels, saps l'Àngel, sí. El cunyat, el seu pare era el director del Museu Etnogràfic, ah, està bé. El Gus Panyella. No? Sí, sí. I li han demanat amb ell que a veure si tenia notes de diaris, no? Notes de diaris, perquè ell es veu que havia anat molt a l'Àfrica i tenia diaris a l'Àfrica, feia també dibuixos, esquemes, croquis i tot. Sí, sí, l'estació està aquesta banda d'aquí, anar cap aquí. Allà pujava una altra cadira d'aquestes, no? Allà hi havia l'aeri de l'aeri. Això està més amunt, eh? Sí. És xula, aquesta pujada. Oh, tota la primera. Joan? Eh? Jo havia pujat amb l'aeri. Jo també, tu. Jo també. I amb el cremallera del gosset. Sí. Llavors el meu pare que anava a l'aeri, no, nosaltres no treballem. Sí, sí, sí. El GR. Eh? Sí, sí. Sí, sí. El Valentí que m'està trucant. Valentí, que ara t'agafo! Bisbes és pecat. Pecat. Sí, digue'ls si és pecat dels fills de puta, tots aquests bisbes. Vale. Valentí, sí. Valentí, sí. Vale. Valentí, vale. Has de cantar el Virolai. Tio, i d'aquí quan... Escolta, no triguis gaire, que dos quarts ja jalarem, eh?
Bueno, ara tornarem cap al cotxe, tardarem a arribar al cotxe un quart, que l'hem deixat de fora per no pagar. Sí. Hòstia. Hòstia, que tacanyo, no, tio? No, jo volia entrar, però la Neus diu que aquest no se'ls ha de donar. Bueno, però escolta, és igual, paga el club, home, la targeta del club, tio. Que no tens targeta del club, tio. No demanis. No, és que estic en vermell, eh? Home, no, Valentí, Valentí. No demanis per la Batemèric, que es va morir fa 8 dies, eh? Exacte. Escolta, el Virolai, eh? Los catalán, los catalanes. Ah, sí, tu. Veus la serralada aquella d'allà dalt? Sí, passant. Veus aquell pic que hi ha al costat d'una torre? He passat per allà. Quan? Eh? He passat per aquell pic de la torre. Ah, sí. Aquell pic que hi ha a la torre allà? Sí. És el que hem passat. Heu vist aquest or? Sí. I aquests tios estan pescant allà? Digui una cascada. Aquest tio està regant aquí, eh? Dic, hi ha l'Anna. Hola. Hola. La filla de Tic, no? De l'Anna. Aquí d'on veig que ens ha fet el Joan. Molt bé, però ja... Sí, però ja... Ja no sé, eh? Per això. Neus, com estem? Hola, com estàs? Ja, ja, ja. Hola. Hola, què tal? Què? Jo no m'ho creia que estava aquí. Molt bé, com estem? Jo anava cap a Sant Miquel, el Valentí em deia, sí, m'ha dit... L'Anna, sí. El Joan m'ha dit que hi ha el Pere, l'Anna, dic l'Anna de Joan. No, l'Anna del Pere, dic, no. Si l'Anna del Pere no ve mai. Ai, no, mira, a vegades. Avui tu qui diu? I diu, sí, sí, jo em sé la casada del Pere. Què, esteu? Sóc el 30, m'entreu. Què, Valentí, no entreu vosaltres o què? No. Va, que... Vinga, va, tio. Que perdreu el tren. Bona, va, despediu-se, vinga. Adéu. A veure si vens, eh?
Adéu, que vagi. Adéu. Adéu. No te pindis més, eh? Adéu. Vinga. Vale, adéu, vinga. Adéu. Adéu. Fina, eh? Vale. Vinga, Valentí. Por guard. Adéu, Joan. Vens una gent. Jo et truco i t'ho diré tot demà. Bueno, va, com va això, tu? Ja portaré la gent al pròxim viatge. Però adéu, Valentí. Adéu. Adéu. Va, adéu, que passeu el tren. No puc agafar-ho, que va a Barcelona. És aquest? Adéu! Adéu! Per quina altra via? Aquest no és. Això és el cremallera de Montserrat. Hòstia, la gent, Miquel. Va per l'altra via, la darrera. Hòstia, el cremallera, tu. Un dia hem d'agafar el cremallera, família. Sí, he pujat un dia. Amb aquest nou, ja? Sí, home, jo soc un exòtic de fred, tio. M'he fet un quart de fer un altre directe avui. Tu, lo, tu. Mira, el Joan xuca la cremallera de Montserrat. Que maco, no, aquest trenc? Eh? Eh? Un tros i un os, que l'hem pagat d'altres, eh? Han eliminat les... És curiós. Les taquilles, les guixetes per pagar, tots són informadors, ara. Que no paren aquests, tu! Que tonta que no! Sento! Hòstia, on va aquest, tio? Hòstia, corre coita, que ens foten al l'aire. Hòstia, tio. Ara sí que anirem sentats a terra. Podem passar entre vagons. Anem més cap a casa. Tira. Anem més cap allà. Podem caminar per dintre, no?